Com a museu, el Museu Trepat ha de complir, entre cometes, dos dels fonaments bàsics de tot museu. Per un cantó és la recerca històrica, la recerca humanística, i per un altre cantó, doncs, la divulgació a través de diferents activitats i accions. Com a Museu Trepat, ja des del primer moment, des del seu naixement, a l'any 2012, una de les primeres iniciatives que vam dur a terme és la creació de la col·lecció Claus Trepat, que és un seguit de monografies que volen anar explicant, doncs, diferents aspectes de la història social, econòmica, del desenvolupament de l'antiga empresa Trepat, a través, doncs, evidentment, d'investigacions que facin diferents historiadors, economistes, sociòlegs, etc. etc. D'aquesta col·lecció Claus Trepat ja n'han sortit a hores d'ara 5 volums, i això, no?, ens van explicant per la història de l'empresa, perquè puguem desenvolupar, doncs, i enriquir sobretot els nostres comentaris, les nostres explicacions durant les visites. I és una col·lecció que en aquest aspecte n'estem molt orgullosos, perquè en els darrers números hem trobat la complicitat, doncs, incondicional com a coeditors del Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya. I per quan fa a la vessant, a l'àmbit de les activitats, esmentar una també de les activitats més primigènies que vam fer aquí com a Museu Trepat, que es diu Mag Trepat, o la influència de la cultura americana a les nostres terres. Bé, la idea va sorgir arran de que l'empresa Trepat, en el seu començament, doncs, també va tindre uns contactes o va tindre una influència d'empreses americanes com la McCormick i d'altres, a l'hora de desenvolupar les màquines segadores, no? I aquesta idea inicial, aquesta xispa, aquesta energia inicial de la fàbrica Trepat, nosaltres la reconvertim a l'hora del museu en activitats de la cultura americana, ja sigui música, ja sigui el ball, el country, el swing, etc., conferències de diferents aspectes de la cultura americana, tant d'aspectes més culturals com més socials com més tecnològics, també desenvolupant produïts aquí, doncs, en el mateix museu, per la tècnica del museu, la Roser Miarnau, una sèrie d'audiovisuals, també amb els diferents aspectes inesgotables de la cultura americana, i amb una riquesa d'imatges oceàniques, no? I també, doncs, aleshores, la gastronomia amb els food trucks, les conferències, la música desenvolupada per grups d'aquí, de les nostres terres, ja sigui jazz, ja sigui rock, ja sigui country, ja sigui, doncs, música de les big bands, i evidentment tot farcit, doncs, d'això, no? Acompanyats, doncs, de diferents col·leccionistes, ja siguin de motos, ja siguin de cotxes americans, i també desenvolupar, doncs, els tallers infantils, familiars, per relacionats, evidentment, amb la temàtica que desenvolupem aquell any del Mag Trepat, per això, no? Per gairebé, doncs, abastar l'ampli, doncs, ventall de possibilitats que ens ofereix, tant els espais Trepat, les naus Trepats, els patis exteriors de Cal Trepat, com, evidentment, com ja hem dit, doncs, la cultura americana, nord-americana, immensa.